Un grup d'investigadors ha realitzat una simulació pionera en la recerca de física de partícules, utilitzant un algoritme quàntic que permet arribar fins on els algoritmes clàssics no poden. S'obre així la porta a una revolució en la recerca de física de partícules que pot dur-nos a respondre a preguntes que fins ara s'han resistit a ser contestades. El punt clau d'aquest avanç és que els algoritmes quàntics emprats pels ordinadors quàntics utilitzen uns tipus de variables que els tradicionals no poden operar bé. Així, per exemple, s'aconsegueix calcular alhora tots els possibles resultats d'una col·lisió per a després simular la mateixa de manera molt més eficient. En el cas que avui tractem, els investigadors van utilitzar un ordinador quàntic amb 20 qubits i un algoritme que requereix 48 operacions. I encara que els resultats són realment prometedors, per a que aquest tipus de recerca s'afermi, serà necessari continuar augmentant el número de qubits i llur estabilitat. Aquí tenim, no obstant això, el primer pas cap a un futur que pot ser absolutament brillant.